La Gemma Bufies, l'Aioli i el rastre de la cuina catalana al món. Bon dia, com que és gairebé l'hora de dinar, parlarem una miqueta de la llioli. Vinga, la llioli és una salsa espessa de color groguenc o verdenc, depèn de l'oli d'oliva que fem servir, i es fa picant i emulsionant els alls amb l'oli d'oliva, una mica de sal, eventualment suc de llimona o vinagre en un morter. La llioli és una salsa pròpia dels països catalans, de Catalunya, les Illes, el País Valencià, la Catalunya Nord, Provença i Andorra. També en mengen a l'Aragó, a Múrcia, a Andalusia i a les Canàries. L'origen de les salses d'all el trobem a la Mediterrània i es remunta als egipcis, a les salses egípcies, on també utilitzaven all, oli, vinagre i herbes aromàtiques. En els països de parla catalana no podem concebre una llioli sense la presència del morter i la mà de morter, que també se'n diu, per qui no ho sàpiga, piló, picamà o boix. I en són la seva iconografia bàsica. Al llarg de la història de la humanitat, nombroses i diverses civilitzacions han emprat el morter i la mà de morter per tal de fer menges culinàries, alquímia, barreges medicinals i fins i tot la barreja que es deia morter per la construcció. Assumint doncs que la llioli per nosaltres és indissociable aquests dos estris, ens diu l'entès en cuina Jaume Fàbrega, el morter no és utilitzat a les cuines nòrdiques, començant per la francesa, ni molt menys al Regne Unit o als Estats Units. I també ens diu que la cuina francesa no fa servir l'all ni l'oli d'oliva, per tant no forma part dels seus paràmetres habituals. Així doncs, moltes de les fonts oficials diuen o atribueixen la llioli com un invent francès. Amb aquestes paraules de l'historiador, això queda una mica en entredit. Aleshores, no seria doncs que la llioli era un invent català quan els catalans actuals occitans ocupaven el que ara és territori francès? Ho deixem així. A la nostra cuina medieval, per exemple, ja hi ha salses d'all barrejades amb pa o amb formatge i que recorden a l'actual salsa escordàlia, que és una salsa grega que ve d'escordos, que és all. Aleshores, l'allada o salsa d'alls serien els precedents de la llioli actual. El trobem a la cuina monàstica del segle XII, de Sant Benet, on feien servir una menja que es deia allada o salsa d'all. Els antecedents d'aquests, doncs, també apareixen en el llibre del Censubí, del segle XIV, i el llibre del Coc, del XV, amb el nom d'allada o alls esquessos, que eren utilitzats en la cuina aristocràtica de l'època. També en el Diccionari de barbarismes introduïts per la llengua catalana, del 1568, hi trobem a l'entrada de llioli la citació del llibre del Coc ja esmentat, on diu que per fer una recepta d'un gat salvatge s'havia d'untar el dia abans amb all i oli, escrit però all i grega oli. Quan parlem de la llioli en el món, trobem que a Síria avui dia també en mengen i en fan una crema d'all que es diu tum matkuk i sol acompanyar les grellades de carn, les verdures o altres plats. Al Líban també hi ha una menja que es diu zeit biltum, que és oli i all, i no deixa de ser una pasta feta a base d'alls, oli i un xic de llimona. I en aquest cas també empren el morter. A Romania també hi ha el mutgei, que és una salsa d'alls, també a base d'alls, sal, aigua i oli de girassol. Si ens endinsem en el mot allioli, amb les seves variants geogràfiques i dialectals, trobem que als països de parla catalana, tant al País Valencià com a Catalunya, les Balears i Andorra, en diem allioli, amb les seves variants. Segons en Coromines, la pronúncia aioli és la pròpia del Maresme i de les Balears. A Occitània n'hi diuen aloli, aioli o aioli amb dièresi. En francès, aioli, aioli amb dièresi, aioli garni. I tant en italià com en francès, aioli. A Itàlia, en concret, el trobem a Sicília. A Portugal també n'hi diuen aioli. I a Castella, tot i que li diuen ajiaceite o ajaceite, normalment fan servir el terme alioli, pronunciat amb L, perquè els costa pronunciar la L catalana. A l'Alguer n'hi diuen allori o alliori i recordem que allà la R sonaria com una R. Aleshores, si bé els algueresos diuen que ells no mengen allioli tal com el coneixem nosaltres, perquè el seu és com una salsa de tomàquet, buscant en la documentació, en algun diccionari, em sortia que a Ciutadella a l'allioli li posen tomàquet torrat. Per tant, podríem dir que la petja catalana a l'Alguer
i és molt present tant pel que fa al vocabulari com per l'origen de la recepta. A Malta també veiem que mengen allioli i n'hi diuen agioli o argioli. I bé, de tot això no és gens d'estranyar que hagin quedat vestigis catalans donat la presència nostra a l'illa durant 6 segles. En alemany també hi ha un bon exemple de manlleu català, que encara avui dia li diuen allioli o alioli, que he trobat que en nombroses publicacions i pàgines d'internet quan parlen de cuina en Alemanya. I a Anglaterra, no sé si ho he dit, també n'hi diuen allioli i es comercialitza... deixem així. Aquí veiem, la primera foto és una de les receptes clàssiques provençals, que és el bacallà a la provençal, que porta l'allioli. A sota tenim l'arròs a banda, que portaria l'allioli, i el caldero murcià, que també. Aquí era l'exemple de l'argioli de Malta, acompanyat d'unes galletti malteses. L'allioli que us deia anglès. Aleshores, buscant per internet, he trobat que al Perú i a l'Argentina fan aioli, que mentre que a l'Argentina hi posa ou, al Perú fan la recepta clàssica dels alls, sal i oli. Aleshores, fent aquesta recerca pel Nou Món, anava trobant que hi havia un munt de receptes i blogs i de restaurants que encara a la carta hi posaven aioli, o sigui que en forma part de les seves salses, com veiem a l'exemple de Santiago de Chile. El que passa que molts l'han adaptat als gustos seus propis i tradicionals, com és el cas del chipotle aioli, que seria una varietat de xile de Mèxic, i n'he trobat d'altres exemples que hi havia aioli amb ají, amb chipotle, cilantro, jalapeño. Per tant, del que he anat mirant, a tot Sud-amèrica i a Centroamèrica he trobat que el terme aioli és comú i he mirat països com Brasil, Bolívia, Colòmbia, Costa Rica, Equador, Jamaica, Mèxic, Puerto Rico o Venezuela, a més dels de Perú i Argentina, que ja he esmentat. Aleshores, anant una miqueta més lluny, al Pacífic, a les illes Cook, trobem la presència d'aioli a l'illa d'Aitutaki. Aleshores, en un article que l'Albert Ferrer va fer sobre el seu viatge a l'estiu del 2013, que tenim en el web penjat, doncs explica com per la seva sorpresa va tastar, mentre anava a sopar, l'aioli i li van dir als amos del restaurant que era una salsa casolana feta a base d'alls i espècies locals com el kawa-kawa i que, segons ells, era una recepta tradicional de la cuina maorí, però que no en sabien l'origen. Aleshores, fent una mica de recerca, he trobat que el primer contacte de les illes Cook amb els europeus va ser el 1595 amb el suposat explorador espanyol Álvaro de Mendaña de Neira. I uns anys més tard també Pedro Fernández de Quirós, que era un explorador portuguès al servei de la corona hispana, quan llavors Portugal i Aragó eren una mateixa corona. Aquí trobem l'envàs d'aquest aioli que van tastar a l'illa d'Aitutaki, encara avui dia comercialitzat, i les conclusions diríem que l'origen de l'allioli, que per nosaltres els catalans és 100% nostre, són difícils d'escatir, tot i que és innegable que la salsa d'alls és típicament mediterrània perquè està feta d'ingredients nostres, com són els alls i l'oli d'oliva, que nosaltres en som bons consumidors, igual que també som usuaris, diguéssim, des de temps ancestrals del morter i la mà de morter. Aleshores, això, tal com ens apuntava en fàbrica, no passa a tots els països on avui dia es menja allioli. També, que per nosaltres allioli és la unió de dos substantius clars, all i oli, no té debat. I aleshores, el que diuen algunes versions oficials, que no sé si estan molt fonamentades, dient que el terme és d'origen francès, la pregunta és simple, per què no li van dir a la salsa aile tuile, en comptes d'aioli, aioli amb dièresi o a l'oli? Doncs potser quan la historiografia oficial diu francesos i no occitans, posa al mateix sac dues nacionalitats que eren diferenciades, encara que en el mateix moment coexistien. Aleshores, a mesura que anem resseguint els països on hi ha avui dia allioli que en prenen, doncs constatem que en molts d'ells els catalans hi hem estat presents i a vegades molts segles. És el cas d'Andorra, el País Valencià, Múrcia, les Balears, les Canàries, Sardenya, Malta, Sicília, a Nova Zelanda i a Sud-amèrica. Per tant, de nou, on els manuals d'història diuen castellans, potser hauria de dir-hi espanyols, i així doncs els catalans hi estaríem ben representats. Doncs encara que aquest és un primer tastet de l'expansió de l'allioli, del mot allioli, el que crec que m'ha quedat clar després d'aquesta recerca és que la nostra petja hi és i que només és qüestió d'anar resseguint el rastre, que encara que alguns vulguin esborrar, ha quedat intacte fins avui dia.
I ja està.